Quiets tots aquí aguantant, atenció. Sortida d'aquesta 7a regata, 7a final i última de la categoria primera divisió absolut masculí, 1.500 metres. Recordem, carrer 4, Club de Rem Xons d'Empúria Brava, carrer 3, Xino-Xano del Telebre, carrer 2, Club de Rem Badalona i carrer 1, Club Natació Badalona. Atenció, encara les tripulacions amb aquesta primer pas per Sigaboga. El trucaré, no dic que sí, però no entraríem. Nou gir per Sigaboga, segon gir per la Sigaboga d'aquestes tripulacions, d'aquesta 7a i última final, categoria primera divisió masculí, absolut masculí, 1.500 metres. Disputadíssima 7a final. Atenció, de moment, Club de Rem Badalona liderant provisionalment, però molt a prop, seguit molt a prop de Xons de Rem d'Empúria Brava també. Nou pas per les Sigabogues, creuant les embarcacions, girant embarcacions. Recordem, 7a regata, 7a final, categoria primera divisió masculí, final a 1.500 metres, carrer 4, Xons d'Empúria Brava, carrer 3, Xino-Xano del Telebre, carrer 2, Club de Rem Badalona i carrer 1, Club Natació Badalona. Atenció, disputadíssima 7a regata aquí a Sant Pere Pescador. Tot molt igualat, a falta de pocs metres per saber qui serà el guanyador d'aquesta 7a i última regata d'aquesta tercera prova puntuable per la 10a Lliga Catalana de Llagut, temporada 2012.
Atenció al club de Rem Badalona, que agafa uns metres de distància liderant aquesta setzena i última regata aquí a Sant Pere Pescador, líder provisional. Club de Rem Badalona, seguit molt de prop de Xons d'Empuriabrava. Atenció a aquests últims metres d'aquesta setzena regata. Quan portem ja una mica més de la meitat de regata, encara el líder provisional és el club de Rem Badalona. Seguit de, a pocs metres, seguit de Xons d'Empuriabrava. Atenció al Xiruxano, remuntada espectacular de la tripulació del Xiruxano. Atenció perquè ja resten 200 metres per saber qui serà el guanyador, qui s'emportarà el gat a l'aigua amb aquesta setzena i última regata aquí a Sant Pere Pescador. Tercera prova puntuable per la desena Lliga Catalana de Llagut, temporada 2012. Atenció, últims metres d'aquesta setzena regata, categoria primera divisió, absolut masculí, 1.500 metres. Atenció a la tripulació del club de Rem Badalona, últims metres. I victòria provisional per al club de Rem Badalona. Espectacular regata del club de Rem Badalona amb aquesta categoria primera divisió, absolut masculí, final a 1.500 metres. Mare meva, quina última regata ens han oferit aquestes tripulacions d'aquesta supercategoria primera divisió.